Matronas capaces de albergar al desconocido más necesitado y recuperadores obstinados. El cas de Moràvia i el que s'està fent a Moràvia amb ajuda del programa Barcelona Solidària i que estem fent des de la UPC, de la Càtedra UNESCO, conjuntament amb altres universitats i administracions públiques de Medellín, podríem dir que és un exemple paradigmàtic, no? I a més un exemple a nivell mundial de com diferents organismes cooperen entre si per transformar una zona que estava degradada, no? Degradada a nivell social, per 15.000 persones que vivien a sobre de la brossa, degradada a nivell ambiental, perquè, evidentment, totes aquestes persones vivien en unes condicions de salut molt dolentes i, evidentment, una degradació conjunta a nivell socioambiental y económico, ¿no? Nos permite entrar en un hábitat, nos permite entrar en muchos proyectos para el tema de proyectos transferibles, de la transferencia de conocimiento que le decía. Trabajar sobre los temas de cultura, educación y ciudad, darle el máximo protagonismo a la cultura y a la educación en el desarrollo de las ciudades. Una apuesta, por lo tanto, desde el punto de vista temático, esos son los ejes, ¿no? Solamente el departamento de Antioquia hoy nos está dando unos recursos para nosotros poder subsistir y de allí el convenio con aportes para investigación, 7% de los recursos ordinarios de un presupuesto aproximadamente de 23 millones de dólares que cuenta nuestra institución. Tot això, la gràcia i segurament el punt més interessant és que es fa a través d'un procés participatiu, altament participatiu des de la base, i per tant una gran part de les accions les fan gent de les pròpies comunitats, en aquest cas de Moràvia, no? Com? Bé, en aquest cas les universitats catalanes col·laborem amb la formació, capacitació d'aquesta gent de les pròpies comunitats que seran les que elles s'apropien d'aquestes tecnologies i són les que acabaran fent la transformació, no? El proyecto de Moràvia no termina allí. El proyecto de Moràvia sigue con la parte educación y educación superior de calidad.